La pedregada, de Pilar Tous. Indòmit bufa el vent. Les boires van inflant-se. La fosca arreu s'estén. La tempestat avança. Un home corre enllà. Un altre ençà botzina. Darrere seu un ca, tot ronsejant camina. S'esmuny un bri de sol. Les aus poblen els ràfecs. Cruixen biga i trespol. Les dones tenen tràfecs. S'ajoca l'aviram. S'aplega la llocada. Fulgura el primer llamp i cau la pedregada. Retruny tot d'un el tro. S'esglaia la quitxalla. Tremola el tany la flor. La vella, moixa, calla. L'hereu crida angoixós. Adéu, jardó de l'horta. Adéu, raïm sucós. La pedra tot s'ho emporta. Han pres un to de neu. La vila i la contrada. La boira torna, lleu. Decreix la pedregada. Revé de sobte el riu. La volta torna blava. Les aus deixen el niu i el de vassall acaba. I eixim del veïnat, la mossa de més planta, la del polit calçat, la que tothom bescanta, exclama: «Al mas regany, les pobles i a Cal Magre no hi ha perill que enguany el vi se'ls torni agre». Heu escoltat La pedregada de Pilar Tous.